Hola, sóc l'Israel Planagumà i llegiré el Salm 50. Salm d'Asaf. El Déu de Déus, Javé, parla i convoca la terra des del llevant del sol fins al ponent. Des de Sió, la perfecció de la bellesa, Déu resplendeix. El nostre Déu ve i no callarà. Un foc devorarà davant d'ell i entorn d'ell es farà una gran tempesta. Ell convoca els cels des de dalt i la terra per jutjar el seu poble, dient: aplegueu-me els meus sants, els que han conclòs el meu pacte amb el sacrifici. I els cels proclamen la justícia d'ell, perquè Déu mateix és el jutge. Escolta, poble meu, i jo parlaré. Escolta, Israel, i jo testificaré contra tu. Jo sóc Déu, el teu Déu. No et reprendré pels teus sacrificis ni pels teus holocaustos, que són sempre davant meu. No prendré cap vedell de casa teva, ni bocs de les teves fletes, perquè és meu cada animal del bosc, i les bèsties de les muntanyes a milers. Jo conec cada ocell de les muntanyes, i la bestiola del camp em pertany. Si tingués fam, no t'ho diria, perquè el món és meu i la seva plenitud. Menjo carn de braus i bec sang de bocs? Ofereix a Déu un sacrifici d'acció de gràcies i compleix els teus vots a l'Altíssim. I invoca'm en el dia de l'angoixa. T'alliberaré i tu m'honoraràs. Però al malvat Déu li diu: com goses declarar els meus estatuts i prendre el meu pacte en la teva boca? Perquè tu odies la correcció i llances les meves paraules darrere teu. Si veus un lladre, et complaus amb ell, i la teva part és amb els adúlters. Deixes anar la teva boca per al mal, i la teva llengua trama l'engany. T'asseus, enraones contra el teu germà, difames el fill de la teva mare. Has fet aquestes maldats, i jo guardava silenci. Et pensaves que jo seria com tu, però et reprendré i posaré els càrrecs davant dels teus ulls. Considereu això, doncs, els qui us heu oblidat de Déu. No sigui que jo us esbocini i no hi hagi ningú que us deslliuri. El qui ofereix un sacrifici d'accions de gràcies m'honora, i el qui endreci el camí jo li faré veure la salvació de Déu.